I avui és un dia de festa per la majoria de persones que ens esteu veient, però no tothom ho passa igual de bé. Sobretot estem parlant de gossos, gats, mascotes. Es calcula que entre un 25 i un 50% de les nostres mascotes ho passen molt malament a causa dels petards. Segur que els que teniu animals de companyia ho sabeu, perquè, mira, ara ja fa un temps que ja no s'escolten tants petards com passava abans, que dies previs ja se sentien els petards i els gossos ja ho passaven molt malament. Ara sembla que fins a més o menys a aquesta hora i la matinada no comença a sentir-se molts petards, però igualment està clar que els animals ho passen molt malament. Per això hem decidit convidar a la Nei Fuentes, ella és educadora i divulgadora canina. Què tal, com estàs? Molt bé. Perquè ens expliqui un dels grans drames, perquè jo tinc gat, el meu gat, la veritat és que li és bastant igual, aparentment. Els gats també són diferents a l'hora d'expressar les coses, no? Però sí que conec gent que té gossos i que realment es desesperen aquesta nit. Sí, la veritat és que et pujaré una mica aquesta estadística. És més alta, no? És més alta. Per només quan parlem de gossos, a nivell de por a sorolls forts, entre el 53 i el 75% de gossos tenen por a aquest tipus de sorolls. I això és independentment de la raça, no? Independentment. Completament. És algú que etològicament és natural. És a dir, si tu a la natura escoltes un soroll fort que no pots localitzar, que a més recordem que ells tenen molta més capacitat auditiva, per tant, capten sorolls que nosaltres no sentim. Això també implica que poden patir algun cert dolor físic, no? Perquè passa aquell llindar que tenen i que no poden localitzar, el que t'està dient la natura és amaga't i fuig. Per tant, és adaptatiu. És el que anava a dir, la reacció és de por, és a dir, el que els hi passa és por, bàsicament. Por o fòbia. Hi ha casos de fòbia extrema. I en aquests casos, què es pot fer? Perquè tu avui mateix penjaves tu un vídeo on parlaves d'aquesta por i deies que una de les coses que podem fer, que és aparentment senzill, és estar amb ells, acompanyar-los. Exacte, perquè hi ha un mite que encara està molt extès, que és quan els animals tenen por, que els ignorem, que aquell comportament o aquella emoció, aquella conducta, si l'ignorem desapareixerà. Pensem-ho al revés, no? Si jo tinc por i el que fem és tancar-me a una habitació i deixar-me sola, és possible que aquella por augmenti. En canvi, si algú que tinc un vincle, confiança, m'acompanya, possiblement tindré por, però ho passaré una mica millor. Acompanyar-los com, Nei? És a dir, estan amb ells a la mateixa habitació, estar acariciant-los? Què vol dir acompanyar-los? Acompanyar-los sempre dependrà de l'animal que tinguem davant. Igual que les persones tenim preferències, els gossos també, jo sempre parlo de personalitat, és a dir, la personalitat que té el gos, i hi ha gossos que necessiten que estiguem a la mateixa habitació però no volen el contacte. Hi ha gossos que volen simplement el contacte, i altres que busquen carícies i més presència. Però simplement de la nostra presència en aquell lloc segur que ells busquin, ja baixarà aquest llindar de por. Clar, el que passa és que aquesta és una nit que, malauradament, molta gent se'n va de festa i el que fa és deixar el gos, gossa, sol, a casa. Això passa. Això és terrible. Perquè el gos se'l passarà tota la festa sota el llit, segurament, no? Sota el llit, al lavabo, tremolant i passant-ho bastant malament. Aquí ja és una mica la responsabilitat de cada persona que ha decidit tenir aquell animal a casa. Clar, jo et deia, es posen sota el llit, es posen a tremolar. Més o menys quins són els símptomes que pot tenir un animal que està passant per un estat de nervis, de por, aquesta nit? Poden haver-hi moltíssims. Els habituals és el que has dit tu, tremolar, amagar-se, fugir, però hi ha més. Hi ha a nivell etològic, com dèiem abans, hi ha les 4 Fs, que són flying around, que és com fer-se el loco, que de cop veus que comença com a fer voltes, a rondar, a buscar alguna cosa de cop que no ho ha fet mai, que és com intentar distreure's. Hi ha un que és freeze, quedar-se congelat, flight, fugir, que és el que estem dient, o freeze, o quedar-se immòbil, intentar que com si no passés res. També hi ha altres simptomatologies, que és al final respirar molt més ràpid, quedar-se mirant un punt fix. Hi ha moltes formes de mostrar la por, la més típica és quan ja comencen a fugir i busquen un lloc segur. Hi ha un moment on ens hem de començar a preocupar, que això potser seria més una resposta d'un veterinari-veterinària, que és més una qüestió física, però hi ha un punt on diguem, ui, he de fer alguna cosa, perquè hi ha moltes persones, això ja és sabut, que el que fan és drogar-los, no? Sí. Que això segurament no és el més recomanable. No és el més recomanable, sempre quan fem servir sota un control veterinari cert tipus de medicaments, és correcte, la que no recomanaria mai és la cepromacina, perquè aquest medicament, que fins ara cada cop s'està servint menys, es donava molt aquesta nit. Ah, sí? Sí, era una cosa que es donava moltíssim. L'únic que fa és que el gos es quedi congelat, que no perdi el control del seu cos, però segueix sentint igual, segueix
experimentant tot el que està passant de la mateixa manera, per tant la por hi és, l'únic que no es pot moure. Llavors aquesta sí que és molt pitjor. Jo el que recomano és fer servir nutracèutics, és a dir, coses naturals, com hormones, feromones, olors com lavanda. La lavanda ajuda moltíssim als gossos. Llavors, a nivell ambiental, poder adequar l'espai perquè ells puguin tenir aquest recolzament algú més natural que realment funciona i els ajuda. Clar, no els podem preparar de cap manera dies abans, o sí? Sí, de fet tot això es recomana provar-ho dies abans, perquè al final que a mi em funcioni una cosa no vol dir que a l'altre li funcioni, no? I anar provant diferents coses. Entre elles, doncs, preparar aquest espai segur. Aquest espai segur, com bé deies abans, l'han d'escollir ells també, és a dir, jo puc pensar que jo estaré molt segura sota el llit, no? Però per mi s'està millor al lavabo. I això és observar el nostre animal i veure on està. I aquell lloc, aïllar-ho el màxim possible del so. Li podem posar música. A la meva pàgina web podeu trobar de Spotify Playlist, que us podeu descarregar. Ah, sí? Música especial per calmar-los? Especial per ajudar-los, provada científicament. Hi ha estudis que es van provar que hi ha uns ritmes concrets que ajudaven a ells a autoregular-se emocionalment. Per tant, i els ajuda. Aquí què hem de provar abans? El volum, molts cops, per exemple. Hi ha gossos que toleren un volum molt més alt i hi ha gossos que això els molesta i ha de ser molt més baix. I els gats, per exemple, sé que tu ets més experta en gossos, però els gats també ho passen malament. Sí, hi ha gats que també ho passen malament, però aquí ja no et puc, com has dit, no et puc ajudar tant, però sí que és veritat que al final, al ser un felí, el seu comportament varia bastant. Molt bé, hi ha alguna recomanació més pel que fa aquesta nit? Doncs el que hem dit, que ens hem oblidat. Els espais segurs, acompanyar-los tota l'estona. També, dins d'aquest acompanyament, no ens tornem bojos, és a dir, la màxima naturalitat possible. Perquè molts cops estem allà, estem patint com ell, i aquesta por ens l'oloren. Ells oloren les nostres emocions i hormones. Llavors, és algú que va passant d'una a l'altra i fa una bombolla molt gran, sinó una naturalitat, parlar-li que no passa res, que estàs allà, posar aïllada del so, posar aquesta música, sempre recomano la lavanda, amb olis essencials sobretot, cremada amb 3-4 gotetes, que faci l'ambient, i passar-ho el millor possible junts o el pitjor possible i el màxim, sempre que es pugui, marxar de les ciutats. Clar, això t'anava a dir, hi ha molta gent que el que fa és marxar i, sobretot, si hem de treure a passejar els nostres animals, també tenir compte, no? Perquè pot ser terrible, no? Que sortis amb l'animal i en aquell moment hi hagi un petard. Escollir hores de passejos, evidentment, super allunyades de la revetlla, o molt d'hora o ja d'endemà, millor que no surtin, no passa res per recollir un pipi, una caca a casa un dia, és molt millor això que de cop el teu gos agafi por al carrer i ja estiguis 3 mesos sense que el gos pugui sortir, perquè això passa, i passa més sovint del que sembla. Igualment, si el gos no vol sortir, no obligar-lo, no passa res. Que es calmi, que estigui a casa, que és el lloc segur i que se senti segur a casa. Sobretot, tampoc castigar aquests comportaments ansiosos o de por. Neia, et trobem a Instagram com... Explica'ns-ho, és el perro negro, es diu? elperronegro.es, d'educació canina. I per què el perro negro? Per el síndrome del perro negro. No sé què és. El síndrome del perro negro... Hi ha diversos motius. El síndrome del perro negro és aquell que ens diu que hi ha un percentatge molt elevat de gossos que no són adoptats que són de color negre. Per totes aquelles històries que ens han explicat que el negre porta mala sort, etc. Amb els gats, doncs amb els gossos també passa. I a més tenen un inconvenient molt gran els gossos negres, que a l'hora de comunicar-se amb els altres gossos, com ells es comuniquen molt amb microexpressions facials, no se'ls veu aquestes microexpressions. Per tant, se'ls entén molt menys i tenen més problemes. I és una mica acollir tot aquest pensament, no? Un dia ja convidarem a la Neia a parlar més en concret de tota la feina que fa, si vols, perquè ho és un tema molt concret. Però, Nei, què és el que t'acostumen a preguntar més? Quins són els dubtes que té la gent pel que fa a l'educació canina, que cada cop està més estesa? És a dir, això és com anar al psicòleg, no? Que fa un temps era com molt estrany al psicòleg, ara, per sort, ja està molt normalitzat, tothom hi va, i amb els gossos i gosses passa el mateix, no? Que qui té un gos que té algun tipus de comportament que el preocupa, ara està molt més estès que existeixin persones que poden ajudar les mascotes. Exacte, de fet, actualment ja fa poc a Barcelona i ara ja a tota Espanya el percentatge de gossos és molt més gran que la quantitat de nens menors de 14 anys. Correcte. Per tant, és algú que per això mateix s'està estenent perquè molta gent ja té un company i té aquest vincle, aquesta relació tan propera amb ells. Llavors, responent a la teva pregunta, què és el que més em pregunten a mi? Hi ha
moltes coses, des de com... O sigui, la millor pregunta per mi és com poder entendre el millor a nivell aprendre comunicació canina, també acompanyar-lo en les etapes més d'hora, no? Quan són cadells, perquè després es desenvolupi millor, i quan ja han desenvolupat alguna por, alguna inseguretat, doncs ajudar-lo a que aquella por, no? O aquella necessitat, per exemple, d'anar mossegant o anar abordant a tots els gossos, per què ho fa, i ajudar-lo que això no sigui així. Bé, Fuentes, moltes gràcies. Aquí apareix el seu Instagram. Qui vulgui més informació, doncs aquí ho trobarà. Gràcies per venir. A tu, I un espero plaer que per passis una convidar-me. nit tranquil·la. Tens gossos, gosses? Tinc gossa i ara marxarem també. Marxem, no? Doncs moltes gràcies. A tu, un plaer. Bé,